Avui tenim com a convidats els nostres amics i veïns de dos pisos més amunt en motiu de la celebració dels 40 anys de Ràdio Porreig. Els tenim aquí per conversar una mica sobre els inicis de la ràdio, la història, el present i el futur d'aquesta entitat amb tanta solera en el nostre poble. Bona tarda, Josep Genescà, Jaume Serra. Bona tarda. I Xavier Ruiz. Bona tarda. Comencem per als inicis de la ràdio. D'on va sortir la iniciativa de crear una emissora municipal? Tu, Josep, tu mateix. Bé, la veritat és que jo en aquells moments estava ja dintre el món de la comunicació, estava a Ràdio Manresa, des d'allà feia un parell d'anys o tres, també al diari Regió 7, i un dia una companya que recordaran tothom de Ràdio Manresa em va convidar que ella havia d'inaugurar una emissora a Avinyó, que la que havia d'acompanyar era la Rosabel, que era de Berga, una bergadana que treballava a Ràdio Manresa. I vaig anar allà, vaig veure que hi havia una emissora que estaven muntant des de l'Ajuntament, em vaig preocupar una mica de com anava i em va semblar que era un projecte que podíem fer aquí a Porreig. Vaig demanar a veure com havien muntat, què els havia fet l'emissora, una mica, doncs tot això. I bé, la veritat és que què va passar? Doncs que vaig anar rumiant i vam pensar que aquell any que aquí a Porreig es feia el 700, la carta de poblament del 700, sí, aniversari, bueno, podia ser una cosa més, no? Una cosa per incentivar. I vaig arribar, i no sé si era el mateix el dia o l'any demà, i me'n vaig anar a l'Ajuntament, així és directe. I vaig anar a veure, en aquell moment hi havia el Ramon Coma. Pico a la porta, dic, vull parlar amb l'alcalde. Jo, en aquell moment, ja a mi em coneixien perquè jo estava a Ràdio Manresa, feia cròniques de l'Ajuntament i també de tot el que era el Baix Berguedà. I a més també per al diari Regió 7. Per tant, ja hi havia una certa familiaritat. I el Ramon Coma em va dir, sí, però tu has de ser al davant. Dic, jo vaig quedar així, una mica parat, dic, bueno, jo sol. I vaig pensar, bé, ja m'espavilaré. I vaig sortir de l'Ajuntament i me'n vaig anar a veure el Germà Serra, que sabien que ells tenien equip, que tenien un equip tècnic, que feien discoteca, i bé, vaig pensar, bueno, i arribo allà i parlo amb el Jaume i el Jaume... Ens vam engrescar de seguida. Van dir, sí, però, van dir, sí, però n'hi ha dos més que també hi seran. I aquests eren el Bartomeu Segura del Sant Sigui i el company que hauria de ser aquí amb nosaltres, el Ramon Maria Rossell. Per tant, aquell nucli inicial era el Josep Genescà, Josep i Jaume Serra, el Ramon Maria Rossell i el Bartomeu Segura. Sí. I aquest va ser el nucli inicial, aquest els inicials va ser el nucli dur, diguem-ne, el nucli inicial que vam fer tantes coses que després ja vam anar encomanant a veure què és el que podíem fer, com ho podíem fer, i tothom volia aportar alguna cosa. Hem de recordar, i jo no voldria allargar massa, no?, però hem de recordar que aquí a Porreig hi havia hagut una emissora. Sí, hi havia hagut una emissora, sí, els germans, segons tinc entès. Ja me'n recordo, jo era de Casserres, però me'n recordo d'escoltar-la, no perquè arribés a Casserres, sinó perquè jo tenia uns tiets aquí a Porreig i escoltàvem els discos dedicats i escoltàvem doncs, tota una sèrie de coses que ens deien, no?, per la Festa Major, un any per la corrida, que veníem aquí a Porreig i bé, escoltàvem la ràdio, no? Aquella emissora amb una mitjana que... Exacte, que vam provar, te'n recordes? Que vam provar i bé, l'Esteve, que llavors era regidor, l'Esteve Soler, doncs la va portar... Sí, en aquell temps feia de locutor, estem parlant de la ràdio parroquial, que hi havia, emetien des de dalt els hermanos, i en aquell temps hi havia el
el Joan, no, l'Àngel Serra. L'Àngel Serra. L'Àngel Serra, que era el locutor. Sí. I ell tenia ja experiència de ràdio, o sigui que amb el tema de música i de retransmissions i tot això, l'Àngel també ens va donar un bon cap de mà, sobretot els primers anys va estar amb nosaltres. Exactament. I tant va ser. Sí. Una cosa és el, diguem, l'equip iniciador, no? Allò, els que vam dir, va, som-hi. Però la veritat és que la força que vam tenir a darrere és que era, va ser bestial, no? Pensa que inclús teníem una emissora, la unitat mòbil aquella del Centelles. Sí, els radioaficionats d'aquí Porreig. Radioaficionats. Els radioaficionats d'aquí Porreig es van apuntar també al barco i ens ajudaven a les retransmissions amb el Codina de Cal Marçal. Exacte, doncs tota aquesta colla de radioaficionats ens van facilitar molt el tema de retransmissions, no sé, que amb uns mitjans tècnics molt bàsics, senzills, si vols dir-ho, però que ens van ajudar moltíssim a fer una ràdio, per aquell temps, una ràdio que tot i ser municipal era molt digna i que la gent ens van respondre molt bé. El que passa que hem de dir, per exemple, que la ràdio, aquella ràdio, clar, nosaltres l'havíem d'afinar amb alguna cosa, no? I, clar, el primer havíem de muntar l'emissora. Com la muntem? Una emissora d'FM. Qui la munta? Llavors, aquests de Ràdio Vinyó van dir... Nosaltres ens l'ha fet el Pau de Sant Padó. Pau Prat es deia, sí. Que és de Sant Padó. I ens va fer una emissora de 2 watts. Tres watts. Sí. Això no allarga gaire, diguéssim. No, però com que no n'hi havia cap més, i com que en aquell moment la freqüència modulada estava pràcticament nul·la, pensa que a nivell de Catalunya nosaltres vam ser la número 12 a nivell d'emissores municipals. La número 12, o sigui, quan ens trobem la colla, que normalment ens trobem amb nosaltres sempre diem, nosaltres vam ser la 12. I per tant, això és una... Tiràvem llavors el 102.9, que va ser la primera 102. Freqüència 9. Que ens van assignar, i la cobertura, dubto que arribéssim a Gironella, a la part alta sí, però a la part baixa segurament amb moltes dificultats, i a l'Ametlla de Merola quasi bé segur que tampoc, perquè queda molt enclotat. En fi, el municipi de Porreig, complert no el podíem cobrir perquè teníem poca potència i les antenes en una situació que tampoc era l'òptima, i per això doncs el tema aquest de cobertura tenia una mica que desitjar. I tiràvem des d'aquí, des d'aquí, de l'edifici de l'Ajuntament, però després al cap de poc temps, que devíem estar un any o dos, ja vam posar una emissora més potenta de 15 watts i vam traslladar l'antena als dipòsits de l'aigua de Val del Castell. Allà ja vam millorar, si més no a nivell local sí que ja fèiem quasi bé totes les colònies, però tot i així no és el que tenim ara, ni molt menys, però anàvem endavant, anava pujant la cosa, anàvem tenint més audiència, més participació, i aquella emissora no tenia el so que té ara actualment, ni molt menys, sonava relativament bé, però era una... no deixava de ser una emissora autofabricada. O sigui que tenia les seves limitacions. Sí, i... tenia molts harmònics. Però no se'ns queixava. No se'ns queixava ningú perquè no teníem ningú al costat. Teníem competència. I això és el que passava. I com a mitjans, diguéssim, de microfonia, taula de mescles, platines... En quins mitjans s'estava començant? Ells tenien un equip, deixa'm-ho explicar. Ells tenien un equip de... per anar a fer discoteca mòbil, diguem-ne. Que la posarem en exposició, eh? Que la posarem en exposició perquè és allà on vam començar. I aquesta discoteca mòbil, doncs, ens va servir, això, no?, per començar. I teníem una taula, nosaltres estàvem al davant amb una altra taula, i ells estaven allà. Però, clar, en aquell temps penseu que ara tothom es fa selfies i tothom es fa la ràdio ell i tot això, no? Però ara, aquell temps no. Aquell temps necessitaves el tècnic que et posés el disc, posés el caset, t'ho posés tot. No, la tecnologia era la que hi havia, no hi havia xarxes socials, internet, no teníem res. Heu de pensar que era una taula... i control i locutori al mateix espai, al mateix lloc, amb l'edifici de l'Ajuntament, que encara no havien començat les obres de millora, estàvem a la planta de l'Ajuntament. O sigui, tot el que és l'alcalde, el secretari, alcalde i
i la part de, on hi ha el, la sala aquella que reuneixen, sí, sí. Doncs, tot, tot allò... De govern. Tot, allò, sí. tot el que ara té l'equip de govern, tot allò era el que era l'emissora, Ràdio Porreig. I allà estava. Ens hi vam estar fins al 96, que es van inaugurar els estudis. Els estudis de dalt. A l'àtic. A l'àtic, on estem situats ara. On sou ara. Sí. Que a dalt hi anaven els dipòsits. I el Llobet, en aquell moment el Ramon Llobet, doncs va dir, no, no, hem d'anar a dalt. I els dipòsits, doncs els dipòsits, aquí no hi haurà mai el secretari, no hi haurà mai pis, no hi haurà mai res. I l'aigua en directe. I va ser pis. Us explico una anècdota sí, dels primers... No sé si era la primera setmana que vam començar a fer ràdio, eh? Que sí, sí. Ens van entrar i ens van tallar els cables dels micros, algun micro se'l van emportar també, això no sé si s'ha... Hem de pensar... No s'ha sabut mai qui ens ho va prendre. Però... Exactament, no ho hem sabut mai. Però hem de pensar que nosaltres, en aquell moment, sortíem d'una dictadura. Això era el... el 81, l'11 de novembre del 81. Hi havia gent que estaven d'acord amb la llibertat d'expressió i altres que no. Què va passar? Doncs que hi va haver algun moviment, no? Com ara tallen, treuen la bandera i aquestes històries, que què van fer? Van sentir que això podia ser una veu popular i que no els va interessar. I aquesta veu, que nosaltres ja vam sortir com la veu del poble, doncs van entrar i un dia arribem, què ha passat aquí? Se'ns van endur els micròfons, tots els equips, se'ns van endur l'emissora de ràdio dels Centelles, aquella emissora de ràdio aficionat, i el demés no ens van destrossar res, ens van, però els micros, com és ara, ens van tallar els cables i es van endur el micròfon, o sigui, però tallant els cables, sí, perquè el micro es podia treure, sí, sí, doncs sí. No, tallant el cable. Clar, nosaltres què vam entendre? Vam entendre que era una falta això de... Sí, no un robatori, sinó més aviat un sabotatge. Un sabotatge. Sí, sí. Bé, el sabotatge, però, hem de dir que si existeix Ràdio Porreig és perquè el Coma va apostar per la ràdio, eh? Sí, sí. I dic el Coma a nivell personal com a alcalde, eh? Per què? Perquè nosaltres, en aquell moment, vam crear un equip de comunicació, un portaveu de l'Ajuntament, quan estava totalment il·legal. I per part del govern, també. Hem de dir que hi havia una amenaça des de la Guàrdia Civil, havia... van trucar aquí a l'Ajuntament dient-los, o dos del govern, no sé si és la Guàrdia Civil o va ser, no, va ser, crec que va ser el govern, el governador civil. Des del govern civil, doncs van trucar aquí dient que havien posat en marxa una emissora que féssim el favor de tallar-la, de tancar-la, i li van comunicar a l'alcalde. I l'alcalde els va dir, si voleu, veniu vosaltres a tancar-la. Jo no la tancaré. I aquest, jo no la tancaré, doncs, evidentment, què va passar? Que l'alcalde, doncs, va actuar tal com havia d'actuar, i des d'allà baix, com que ja no era aquest el moviment que hi havia a Catalunya del moviment de mitjans municipals, sinó que ja n'hi havia 12, doncs nosaltres érem una més, i això hauria portat potser un problema a nivell polític. Per tant, què van fer? Van parlar amb algú més i van dir no ens hi fiquem, que ara, època... que ara estem molt bé. Hi havia tantes emissores municipals, la EMU, que en pocs mesos va tenir moltíssimes emissores. Gairebé tots els pobles, pujar, no tots, sí. Però moltes sí. es van decidir. Dos o tres anys. Sí, aquest és un altre aspecte, un altre punt que m'agradaria també tractar. Va ser una època d'efervescència d'emissores municipals, va crear la EMUC. Sí. Què n'ha quedat d'això? Perquè moltes s'han anat perdent amb el temps. Sí. No n'hi ha hagut gaires que durin 40 anys com Ràdio Porreig. No n'hi ha hagut. No n'hi ha gaire, no? No n'hi ha hagut gaire. Poques. Poques, eh?
Hi ha alguna que va desaparèixer, que no sé si és la 8 o la 9, que era l'emissora de Sant Vicenç de Castellet, sí. Va desaparèixer i ara ha tornat un altre cop, però de 40 anys seguits, poques. És un gran mèrit, poques. És un gran mèrit. A veure, és molt difícil. Per exemple, al Berguedà hi havia Ràdio La Pobla, van néixer Ràdio La Pobla, Ràdio Bagà, Ràdio Berga, i nosaltres, crec recordar, i no sé si n'hi havia cap més. Aquí al Berguedà... No. Al Berguedà jo diria que no. Crec que no n'hi havia cap més. Per això es diu que Ràdio Porreig és la degana del Berguedà. Sí, perquè vam començar nosaltres, sí. I la gent va apostar. Tant és així que venien molta gent de Berga, de Gironella, de Casserres, de Navàs, de Balsareny, a fer ràdio aquí. I nosaltres... És que ens movíem molt, ens movíem molt també per tota la comarca. Pensa que la Fira de Berga, totes les activitats que es feien pels pobles veïns, doncs Ràdio Porreig hi era. I clar, això a Berga suposo que també va ser un al·licient, va ser la xispa que va animar perquè sortís Ràdio Berga, m'imagino. Lògicament, molts que havien estat a Ràdio Berga, però que havien estat a Ràdio Porreig, van ser els que van tirar endavant Ràdio Berga. I amb això lligaríem una altra cosa. Per aquesta emissora han passat persones, periodistes, que després han destacat com a periodistes i van tenir la seva escola de ràdio, el seu primer contacte el van tenir aquí. Sí, sí, sí. Fins i tot el Manel Medina, el director de la televisió de Berga, havia tingut el meu programa, o sigui que era la Sobretaula de Catalunya. Sobretaula de Catalunya. Un programa dissabte a la tarda, de varietat i això, música, informació i tal, i ell va estar un quant temps fent ràdio aquí a Ràdio Porreig. En recordeu algun altre? Home, sí. Sí, que hagin passat. El Manel Elias encara li hem fet, sí, el Raúl Flores. Aquesta Raúl setmana Flores. Li vaig fer una Raúl entrevista Flores. I en el qual parlava de Ràdio Porreig com casa seva, no? Que gràcies, no? Gràcies a Ràdio Porreig havia pogut fer el que ell volia fer a la universitat i que no podia. Per tant, jo des d'aquí, aprofitant això, encara que sigui un moment de l'entrevista, crec que valdria la pena que aquests periodistes o aquests joves que volen estudiar periodisme, que aprofitessin aquests mitjans. La televisió d'aquí Porreig és un exemple, per exemple, o nosaltres, a dalt la ràdio. Penseu que el que podeu fer en un mitjà de comunicació local no ho podreu fer enlloc. És a dir, decidir el que feu al vostre programa sense que ningú us digui res. Perquè sí, podem ser coordinadors, podem ser directors, podem ser el que sigui, però el que marca la pauta és l'esperit d'aquest jove que ve, i aquí tenim exemples com el Raúl Flores. Sí, sí. Per exemple, el Raúl Flores, una persona que va venir a la Ràdio Porreig als 11 anys. 11 anys va venir, encara m'ho recorda. 11 anys. Però amb ell han vingut, i ell està en aquest moment... Té una excedència de comunicació del Parlament de Catalunya, però ha estat a la SER i també ha estat a Ràdio Barcelona, que feia l'informatiu del cap de setmana, i també a Ràdio Catalunya Ràdio, que feia Catalunya Vespre. Per tant, escolta'm, vull dir que és una persona molt potent, però a veure, és que en tenim exemples moltíssims, no? Tenim la Gemma, la Gemma Soler, tenim la Sílvia Colell. La Sílvia Colell, quan parla de Ràdio Porreig, parla del seu lloc. Encara em recorda doncs, el dia que em va trucar per veure si podia venir. Que bé, va ser una anècdota perquè m'ho veia la seva sogra. La que havia de ser la seva sogra, perdó, però és així, eh? La que havia de ser la seva sogra, doncs, en aquell moment, doncs m'ho va demanar i jo li vaig dir que encantat de la vida, no? I tenim una anècdota molt bona, que era la Montse, ara a veure si no em sortirà, que venia de Sant Llorenç, de Morunys,
estudiava periodisme, se'n anava a Sant Llorenç, baixava a fer les pràctiques aquí, a Ràdio Porreig, i se'n tornava cap a Sant Llorenç. Això un cap de setmana, eh? En aquell moment que, bueno, la carretera era un calvari, estem parlant, i per tant, però escolta, la Montse, ara no em surt. Però és ja, això, l'experiència que agafen, que van agafar aquestes persones, els va valdre de molt. O sigui, sí, grans professionals que són a la ràdio i televisió de la Generalitat, i altres mitjans. I aquí veiem el Robert Calvo, per exemple. El Robert Calvo, també de Girona. El Martí Molina, que està a l'Ara. Sí. No ho sé. Que han passat molts per les emissores municipals. Robert Calvo em sembla que està, si no recordo malament, la mateixa, la mateixa Onda Cero. Sí, molta gent. La mateixa Maria Caselles. La Maria Caselles, doncs també ella. Que està al món del teatre. I d'altres, el que passa que de memòria doncs no te'n recordes de tots, no? Però la veritat és que estem molt contents perquè ha servit això, ha servit d'escola. I l'altre dia estava parlant també amb un altre professional de la ràdio que en aquests moments té un paper molt important dintre el món de la comunicació, perquè és el que distribueix els diners per tot Catalunya, imagineu-se, que representen, que reparteix les subvencions als mitjans, i que és el Jofre Llombart, que és el director general de promoció audiovisual de la Generalitat de Catalunya. Sí, sí, sí. Bé, doncs, aquest senyor va començar a Ràdio Sant Cugat, i ell deia, jo vaig tenir sort de Ràdio Sant Cugat per poder fer el que hauria fet a la universitat. Doncs, i clar, llavors quan ell diu això, vol dir que la gent que va a la universitat els ensenya molta teoria, però a l'hora de la pràctica falta. I aquí tenim, per exemple, aquesta de la Montse, que ja ho diré demà, perdona Montse. Ja sortirà. Perdona, espero acabar el programa, que t'ho pugui dir. Doncs, aquesta noia em va trucar i diu, demà em fan una prova a Catalunya Ràdio. Dic, què vols dir, que ens deixaràs? Diu, no, diu, esperem a veure què. I la primera cosa que li van oferir va ser el trànsit. Però, esclar, eren molts que van participar en aquestes oposicions. Però ella hi va entrar de seguida perquè, amb l'experiència que tenia aquí, doncs va dir, no hi havia color. I després he parlat amb gent i ha estat, bueno, i és així, no? I quan ha vingut aquí, que venen gent doncs, a les jornades de comunicació, doncs ens ho diuen, no? Aprofiteu els mitjans. Gent que esteu a casa, si teniu fills, si teniu nens que ens veieu, aprofiteu. Aprofiteu això perquè és el moment de començar. Jo no ho sé, no puc dir, ho puc dir més alt, però més clar no. Molt bé, molt bé. Tornem ara al present. Hem parlat bastant del passat, dels inicis de la televisió, de la ràdio, de la ràdio Porreig. Però la continuïtat de la ràdio passa també per l'obertura, per connectar amb altres projectes. Ara estem amb la xarxa, també hi ha la col·laboració amb Gironella. Com va començar això? Això és ara. Això és ara. Sí, és més recent. És recent, això, eh? Això és bastant recent. Nosaltres, a veure, nosaltres parlàvem un moment de l'EMUC, no? L'EMUC què era? L'EMUC, jo estava a l'executiva de l'EMUC, clar, en aquell moment érem el Lluís Diumaró, de Ràdio Granollers, hi havia l'Eugeni Vila, de Ràdio Vinyó, hi havia... Emissores municipals de Catalunya. Hi havia el Toni Esteve, de tot Catalunya. I es van reunir a Barcelona, i allà doncs, el que es feia des de l'EMUC era coordinar en aquell moment totes les emissores donant-los força en programació, preparant la gent,
sigui, amb activitats. Sí. Per exemple, aquí a Porreig, si us en recordeu, Jaume, fèiem una... Aquí on som ara, crec que aquí on som ara... No, a baix, aquí no hi havia res, a baix. A baix, al costat de la ràdio, hi havia una sala que no hi havia res, que ara és on hi ha les oficines de l'Ajuntament, que allà van estirar una alfombra i allà ens feien una formació. Formació artística, formació de... Bueno, una mica de com t'has de comportar davant del micro, tot això, no? I jo me'n recordo el Xavi Llobet, el Francesc Puig, tota una colla de gent que estàvem aquí a la ràdio, n'he dit uns, però podria dir molts altres, i a vegades dir noms, sembla que... Te'n descuides, vols sí, dir, no, és, molts, és impossible. No? Però bé, sempre passarà. Tota, perdoneu-me, tota aquella gent van poder fer... venien professors de Barcelona, per exemple, i a la vegada d'això el que va significar és un moviment que no tenia força, es va anar professionalitzant d'alguna manera i va anar agafant aquesta envergadura de col·lectiu. Sí. Val? I llavors què passava? Que per una banda hi havia la Diputació i per l'altra banda hi havia la Generalitat. La Generalitat ja havia creat els seus propis mitjans, que era la Corporació Catalana. Però la Diputació, que era un altre grup polític, doncs es basava molt més en el tema de l'EMUC. I aquí, tot i que l'EMUC no era cap moviment polític, doncs sí que sempre hi va haver una mica de distància, però per què? Perquè uns eren legals i els altres eren il·legals. Nosaltres érem alegals. Alegals, no il·legals. Érem alegals. Sí, perquè no hi havia llei. Llavors nosaltres, des de l'EMUC, el que vam impulsar és aquesta llei. Em recorda de les trobades que havíem fet a Vilafranca, a Rubí, a molts llocs, doncs que el que es defensava era això, no? Però clar, hi havies de ser. Si no hi eres, no hi eres comptat. Sí, sí, sí. I tornant al present, ara Ràdio Porreig està amb les últimes innovacions tecnològiques, amb la pàgina web des de fa ja bastant temps. Sí. Es pot escoltar amb podcasts, es pot escoltar per internet... Exacte. Sí, sí, tal com ho tenim ara, ho tenim bastant fàcil, la tecnologia, i encara es podria millorar bastant, però tot i així, els oients que ens sintonitzen, ja sigui per l'streaming... I continuem. Exacte, continuem. Que ens estan sintonitzant... Continuem innovant-nos, no parem, perquè anem provant altres mètodes, com emetre per Twitch, per altres... Sí. Per altres medis i funciona. I funciona. Amb els últims anys les xarxes socials i tot això, i això doncs, ajuden bastant. Jo què puc dir és que cada dia estic més sorprès, no? O sigui, sí que és cert que nosaltres, per exemple, quan vam començar, teníem la nostra pàgina web. Una pàgina web que ja vam poder accedir-hi i en la qual hi havia tot un historial i podries connectar-hi i tot això. Però ens quedàvem aquí. Les ràdios tenim l'obligació de que hem de guardar el que fem. Per què? Encara que no ho sembli, jo he hagut d'anar dues vegades a declarar a l'audiència per coses que s'han dit a la ràdio. Per tant, això és la responsabilitat del director i la responsabilitat també de qui hi ha al davant. Una de les coses que hem tingut és que teníem l'obligació de guardar-ho, però no ho guardàvem. Val? Llavors teníem... Ho vam guardar durant un temps i ho vam perdre. I després es va perdre, perquè ho teníem a l'ordinador, l'ordinador petava, i si peta l'ordinador desapareix tot. Per tant, no, això has de tenir... vam pagar la novetada de la informàtica. Dues vegades l'hem pagat. Per dir-ho d'una manera clar, què fèiem? Ho guardàvem en una unitat de xarxa, amb un disc dur extern, molt bo, de molta qualitat, va valdre molts diners, però un dia es va espatllar i és que es va perdre bous i esquelles. El que hi havia allà dintre, no sé, durant no sé quants anys hi vam tenir, però allò es va perdre. Al contrari dels primers anys, que ho guardàvem tot amb cinta de casset o amb cinta oberta, amb Revox, més tard amb el minidisc, doncs encara estem recuperant cintes de casset de l'any 81-82 que sonen, bueno, pots imaginar, n'hi ha que sonen més bé, d'altres no tant,
però això s'ha conservat. O sigui, i ara estem recuperant, digitalitzant, i si podem, doncs el que farem és fer una carpeta d'històrics dintre de la web, que la gent que vulguin escoltar un programa editat l'any 81, el que tinguem o tot això, doncs que tingui l'opció de fer-ho. D'escoltar-ho, sí. També nosaltres pensàvem, pensem això, crear durant tot aquest any, que després ja en parlarem, segurament crear doncs, un programa o dos, però un programa que puguem passar aquest tipus de programes que la gent vagi recordant. No? Però aquí hem de dir que el salt nosaltres el vam fer precisament fan una fira a Granollers que es diu Mercat de l'Audiovisual i jo evidentment acostumo a anar-hi. I en aquesta fira hi havia uns senyors que es diuen Enacast. Hi havia l'Enric que em va ensenyar un projecte que era això, no? Que nosaltres podíem tenir com uns poc, que ens guardaven la missió, que ens creaven aquesta, que ens ho guardaven en un núvol, i però que en realitat nosaltres ho podíem recuperar, ho podríem emetre quan volíem, i a més amb una dignitat bestial, no? I, clar, si tu tens la pàgina web, que a més tu la pots escoltar pel telèfon, la pots escoltar per ordinador, la pots escoltar per la ràdio normal i a més se't guarda, ho tens guardat, això per nosaltres era tenir una seguretat. I a partir d'aquí doncs vam presentar-ho a l'Ajuntament. En aquell moment hi havia el Pipo de, sí, com a regidor de comunicació. Sí. I, clar, veient el problema, perquè és que era un problema això, un problema que teníem que no sabíem com resoldre-ho. És que de ràdio online ja en teníem, sí, però era una ràdio d'un programa gratuït que emitia molt poca qualitat, sí que sortia per internet, però la qualitat no era gaire bona i, clar, t'has de reciclar. I no es guardava. No guardava. No guardava, o sigui, res. Això era en directe i... El tenia l'opció aquesta de l'Enric Enacast. Encara ho conservem, Sí. Encara està... Encara hi és, aquest streaming encara hi és, però surt a 16 cas amb molt baixa qualitat. Però bueno, de ser hi és. El cas és que ara la ràdio per internet se sent estupenda, se sent de nassos, no? Diguéssim. I bé, clar, és allò que dèiem, la ràdio va començar amb FM i la FM ja sabem on arriba, amb bones condicions i bons emissors i això, que arribem a fer 30 quilòmetres a la rodona, amb alts i baixos, Ara no, la ràdio és mundial, com qualsevol persona als Estats Units, a Rússia, sí, allà on sigui. A través d'internet pot escoltar Ràdio Correig. I això, en diferents aplicacions també. Sí, nosaltres hem rebut correus, hem rebut correus de Mèxic, hem rebut correus d'Argentina. Sí, el Xavi ara, ha rebut missatges. Ahir o abans d'ahir vaig rebre un correu a través del WhatsApp, de la pàgina, perquè ara la pàgina de tant de Facebook, Twitter, tot això s'ajuntarà tot i quedarà tot junt i quedarà obert i on podrà entrar els col·laboradors i mirar, sàpiga la gent que hi ha, cada col·laborador si vol tenir la seva pàgina paral·lela a la ràdio també la podrà tenir. Ho intentem, però que això, doncs, clar, és molta feina i de vegades molts problemes burocràtics, demanen això, ara no ho tinc, i el que passa. I llavors, amb una cosa que millor en un mes estaria feta, doncs s'allarga, però és per aquest motiu. I bueno, sí, vaig rebre un missatge d'una noia italiana, sí. I bueno, doncs, durant un mes aquesta noia doncs, escolta diferents ràdios i a ella i la seva empresa, té una empresa que es dedica a telecomunicacions, doncs, ha agafat entre una d'elles Ràdio Porreig com una de les emissores que més els hi ha agradat. Clar, jo quan vaig rebre aquest i vaig quedar, dic, ostres, doncs alguna cosa ben bé, vaig pensar. No, i tant. I doncs em va il·lusionar, em va deixar parar. Bé, de fet és que ara aquí tenim tres pesos pesants del que és ara mateix el present de Ràdio Porreig. Doncs el Xavi Ruiz,
que de fet és un luxe perquè cada matí doncs, sí. Tenim un programa en directe de dilluns a divendres amb un gran nivell, una gran professionalitat. Bueno, dies més bé, dies més malament. Bueno, però és com si t'hi haguessis dedicat tota la vida. Bueno, és el que deia abans, jo vaig començar, com ell ho sap, el Josep ho sap, jo vaig començar a Sant Vicenç de Castellet, jo vaig ser un dels promotors d'última hora perquè no em volia enredar gaire, però al final em vaig enredar. El que era abans Radio Zenit, que també havia tingut una emissora com la que havíeu tingut aquí a... Municipal. Bueno, no, municipal i d'aquelles que d'abans, bueno, del temps de Franco. Sí, d'Ona Mitjana. Sí, sí, sí. D'Ona Mitjana, sí. I bueno, però jo al final no em volia enredar i el Quim Casajoana i la Rosa Huguet, va, vinga, has de venir, i bueno, has de venir, que em van engrescar i bueno, i allà vaig començar. També era molt jovenet, tenia 16, 17 anys. I mira, i així, sí que porto temps, sí, a la ràdio, mare Déu. I tens un programa amb una gran selecció musical. De tot, una mica de tot. No tinc manies, amb la música no tinc manies. No, però digue'ns una mica el secret que tens tu per tenir una selecció musical que agradi a tothom, o si més no, a la majoria. No hi ha gaire secret, la veritat. Jo la ràdio, no, la ràdio i la música no la poso per mi, la poso per la gent, jo també trobo que hi ha música o cançons que hi haurà gent que no els agradarà, gent que no els agradarà. El secret, doncs, m'hi fixo molt, perquè ara tinc la sort de que les discogràfiques m'envien molts arxius, no dic tot, però quasi bé, però també, doncs, tens de perdre molt temps amb... Anar escoltant que... Això no, això sí, això no, això sí... I què passa? Que moltes vegades no et diuen el que has de posar, però... T'ho insinuen, si més no. Sí, has de posar una mica el que tothom posa. I jo intento variar una mica més perquè bueno, penso que a la gent la varietat els agrada. Agafant una mica referència de les llistes d'èxits, sí. A vegades de la competència d'altres sí, emissores. Emissores. O sigui, sí. jo tinc llistes, i no me la vull dir-ho, és veritat, tinc llistes d'Andalusia, per exemple. Jo m'hi fixo molt amb la música i amb la manera de fer, perquè m'agrada, perquè trobo que ho fan molt bé de Canal Sur, de Canal Sur Ràdio, Canal Fiesta, perquè serà en castellà, però és que ho fan molt bé. No fa gaire, deu ser dos anys, tres, a un dirigent de TV3 va sortir el comentari i li vaig dir, i és que em va xocar molt, perquè no ho coneixia. No coneixien. Dic, ostres, i això em va xocar molt, no? Però m'hi fixo molt, en Kiss FM, en Flashback, en 40, Tinc relació, amb Cadena 100, i bueno, i per aquí vaig, però ja et dic, a l'hora de posar música no, manies no en tinc, cap ni una. Poses el que a tu t'agrada o poses... No, jo sincerament, jo hi ha música que no la posaria. Però penses que agradarà? Per això la poso. Sí. Bueno, hi ha unes franges horàries que potser presta més a un tipus sí, de música que a una altra. A mi una cosa que, per exemple, de la música actual, per dir una manera, el que no m'agrada gens, és que és més fàcil aconseguir, i a mi em sap greu perquè és la veritat, és més fàcil aconseguir el pop espanyol que el pop en català. Costa molt, i això ho hem parlat moltes vegades. I a mi això em fa ràbia perquè dius, tenim una ràdio que ha de contribuir a la cultura catalana. I em posen entrebancs. Tots els entrebancs. Més difícil. Em posen molts entrebancs, però molts, eh? Has de trucar la gent, ostres, enviem el disc, sí, ja pots anar esperant. Clar, una mica, per exemple, el diumenge... El cap de setmana, el diumenge al matí, saps que a les 9 del matí hi ha una sèrie de persones que t'escolten. Un tipus de públic, especialment. Exacte, doncs llavors fas una selecció de música més per aquest tipus de gent. Diferent, i no passa res. I bueno, és el bon dia que feia el Ramon Maria Rossell, que ojalà estés aquí, que ens explicaria moltes coses també. Però doncs música per les mestresses de casa, que en aquella hora t'escolten la ràdio, i participen, et truquen per telèfon, et demanen cançons... I bé, és un programa agraït. És un programa molt agraït perquè tens aquesta connexió amb l'audiència
que és difícil a vegades de tenir-la amb un... que l'audiència se senti integrada a la ràdio és complicat, eh? I sobretot també... I aquest programa ho logra, el va lograr el Celestí, ho va lograr el Ramon Maria Rossell, el Jaume... I ara li toca al Jaume. Sí, el Jaume Serra, incombustible, perquè hi és des de... Esperem que torni el Ramon, que des d'aquí ens és... Bueno, i els corresponsals també. També. Els corresponsals també fan una gran feina. 40 anys els corresponsals també, eh? Els corresponsals, tots els que tenim, fa 40 anys que estan amb nosaltres, eh? Des que van néixer, o sigui, no... És un programa que no ha tingut mai un no. Teníem un corresponsal a la Pobla que se'ns va cansar. I en teníem a Bagà, que també. A Berga havíem tingut alguna vegada algú, també, però tampoc és que havíem buscat massa, perquè com que ja teníem la seva emissora, tampoc volíem trencar-la. Sí, sí. Però, per exemple, hi ha el Mateu Fiter, el Joan García, l'Enric Genescal, el Xavier Cruïlles des de la Cerdanya, el Xavier Culleta, i el Damià, el Ramon Xandri. Aquests són... Aquests són persones incombustibles, jo dic. Persones que van apostar el primer dia per Ràdio Porreig i han seguit, i estan aquí. Són un valor molt important perquè estan allà, eh? Sí, sí. Els truques... Sí, sí, ja saben que aquella hora fan la seva crònica, i t'informen del que ha passat a la setmana. I la gent està informada de tot el... I parlem, intentem parlar, i cada dia intentem parlar no només de Porreig, de Gironella, en parlem molt, de Berga, de Navàs, de Balsareny, de Prats, molt content de l'Ajuntament de Prats perquè ens passen molta informació i on nosaltres la podem radiar, perquè la gent se n'assabenti. Sí, sí, sí. De Vià, de Casserres... També. Bueno, tot el Berguedà. El Berguedà, bàsicament. Doncs el Jaume Serra, a part dels programes que més ha assumit més programes del diumenge, ha estat un puntal en la part tècnica. No. Hi ha la ràdio perquè hi ha gent. És més. No és un puntal. La ràdio és ell. La ràdio és ell. Sí, perquè nosaltres podem tenir moltes idees, moltes ganes de fer ràdio, però si no s'engega, el que s'ha d'engegar... Els aparells han de funcionar. Si no funcionen els aparells, no funciona. I el Jaume sempre té un sí. I aquest sí que va tenir el primer dia quan jo li vaig anar a picar la porta... Fa 40 anys. Doncs, i això em fa 40 anys. Jo no sé si... La veritat, Jaume, jo no sé... Les parelles diuen que es trenquen, però nosaltres hem estat un matrimoni d'aquells que hem aguantat, eh? Sí, sí. Bueno, i de dificultats tècniques n'hem tingut, també. N'hem tingut moltes, al llarg dels anys. Tu pensa una cosa, pensa que nosaltres ens llevàvem. Jo em llevava a les 7 del dematí i anava a engegar l'emissora a dalt del castell. Sí, perquè no anava amb comandament a distància. No anava amb comandament a distància. S'havia d'anar a obrir, a dalt. Allà on ara hi havia una antena... Els dipòsits de l'aigua, quan hi havia l'antena de comunicació. Però hi havies d'anar manualment. I per tant, jo, dissabte i diumenge, que era quan funcionava, perquè llavors no funcionava entre setmana. No, només fèiem cap de setmana. Fèiem cap de setmana. Dissabte i diumenge, doncs, a les 7 del dematí, cap allà a obrir. Fes sol, fes vent, pluja, neu, que sigui. Però bueno, anaves allà, engegaves i podies sentir el que hi havia a la ràdio i ja deies, bueno, ja està. Senyal que funciona. Ja està, ja tot funciona. Anècdotes n'hem tingut, bueno, del temps que jo porto, que jo porto menys temps, amb el temps que jo porto n'hem tingut de molt bones, fins i tot utilitzar un mòbil de ràdio enllaç. Sí. Per fer el radioenllaç amb un mòbil. Amb un mòbil, això... Espatllar-se l'emissoreta que comunica
l'estudi central amb el Cal Teixidor, i com ho arreglarem això? Doncs agafar el mòbil, connectar el cable i cap a l'emissor principal, però esclar, connectàvem amb l'estreaming de Ràdio Porreig, no? Sí, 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 sí. I bueno, mentre se solucionava aquest tema, Déu-n'hi-do, i viatgets cap a Cal Teixidor, bastants. Tant en fem algun. Sí. Bueno, i de puntal a puntal, l'altre puntal és el Josep Genescà. Parlar del Josep Genescà és parlar de la informació de Ràdio Porreig, panorama informatiu, informe especial, aquest programa que estàs fent ara del Parlem de Llibres... Aquest és l'informe especial, no res més que l'informe especial, Parlem de Llibres. A veure, molta gent es pregunta, a vegades em diuen, és que tu fas uns informatius diferents, vosaltres... Sí, jo dic sí. Nosaltres no fem un informatiu. Si volguéssim fer un informatiu, faríem un informatiu cada hora i faríem uns butlletins informatius i després faríem un global. Val? Però què passa? Que amb un informatiu d'aquest tipus el que fas és talls de veu. Vas fent talls, vas fent talls. I el protagonista no és el que tu has entrevistat, sinó que és... el locutor. El locutor. Moltes vegades el locutor. Jo vaig voler, en aquest cas, vaig dir, no, això ja ens hi trobem. Ja ens hi trobem, amb les grans emissores ja ho tenen a tot arreu. Nosaltres el que no tenim és un informatiu que la gent pugui parlar. I per tant, això és el que vam fer. Com que tenim espai, vam crear un panorama informatiu. I aquest panorama informatiu... Amb més temps, amb més... El protagonisme el té... El que té, el que ha generat la notícia, no el periodista. El periodista el que fa és explicar la notícia. Però jo penso que el panorama informatiu es basa molt en l'entrevista, si veieu. No? Llavors, aquest potser allà on em moc millor. Llavors, per una banda hi ha el tema d'entrevista, aquesta entrevista curta, que fem de 3 minuts, de 2 minuts, de 4 minuts, de 5 minuts, de 10 minuts, depèn de la importància que té el tema, i després hi ha el que és l'informe especial. L'informe especial què és? L'informe especial és allò que no pots fer en un informatiu i en canvi té la necessitat de ser una informació. De tenir un informe més extens, més gran. Com un 30 minuts. Com un 30 minuts. Com un 30 minuts. Que allò et dona, per exemple, fer un reportatge. Tu vas a fer un reportatge i fas un reportatge amb diferents persones i allò no ho pots encabir en un informatiu, sinó que ho has d'encabir en un programa. En un programa de més extens. I això és el que es feia. Això, els debats, les entrevistes llargues... tot el tema. I després, què ha passat? Ha passat que hi ha hagut una... Si us heu fixat, des de fa un temps, sembla que inclús es fan més llibres. Sembla que s'ha generat uns moviments que tothom parla de llibres. Tothom parla de llibres. I molts protagonistes que entrevistàvem, doncs, feien llibres. Aleshores, això per una banda. I, en canvi, el món polític, tot el que és la política, s'ha anat més... ha quedat més consolidada. I, per tant... Perquè no estem en campanya electoral. Potser no hi ha... Ja tornarà. Potser sí. Segurament que també és per això. I, si no és una notícia, doncs, potser hi havia coses que no generaven aquesta... això, no? Llavors, bé, la comoditat i la satisfacció, per una banda. Per una banda és que la comoditat és que estàs treballant en una cosa que t'agrada, que et permet desenvolupar les teves entrevistes amb coneixement del que fas, de que saps que la persona que ho rep ho està esperant, que l'interlocutor doncs, et dirà que sí, però que també el resultat és bo. Llavors, tot això ha fet que amb la pandèmia, a més amb la pandèmia, ens hagi obligat a fer coses diferents. No? I què va passar? Doncs vam començar
a fer programes de, gravats amb entrevistes gravades que donaven de si, doncs, a través del Zoom o a través... Sí, com videoconferències, és a dir, entrevistes en què l'entrevistador i l'entrevistat no estan a l'estudi. No estan al mateix, però no estan a l'estudi, però és com si estiguessin a l'estudi. Uh-huh. Llavors, què passa? Que això ha generat una potència molt gran per nostra i ha estat molt acceptada. Llavors, això per una banda, i que a mi llegir m'ha agradat sempre i a més m'ha agradat parlar amb els autors i això ho hem fet sempre des de mm-hmm. El que passa que llavors, molt abans, fèiem molts llibres d'aquí al Berguedà. Ara, doncs no. Ara ja, tots les novetats que es presenten, que surten a les llibreries, doncs arriben a Porreig, a través de Ràdio Porreig. Uh-huh. I arriben. Vull dir que l'altre dia trobava el Grasset i em deia, home, tio, què fas, no? Em copies? Dic, no, jo no copio ningú. és així, eh? I precisament és per això, no? És per donar aquest protagonisme als llibres que no tenien. Cosa que han agraït, jo no sé. I la veritat és que tu passes bé, tens molta mm-hmm. feina, eh? Ja ho crec. Tens molta feina perquè has de llegir els llibres, encara que algú es pensa que diu aquest. No, els has de llegir perquè si no en pots parlar. Pots parlar de les cobertes, però no pots parlar de què hi ha dintre un llibre. Eh? Perquè, esclar, mm-hmm. si jo dic que allà hi ha peres i el llibre diu pomes, no anem bé. Llavors, mm-hmm. per tant, i això que ho diguis amb el... Amb l'autor amb qui estàs parlant, no? Diu, bueno, tio, no? I bé, això és el que passa. I, per altra banda, que com que l'informatiu ens permet ser una mica més llarg i fer una mica perquè ens permet això, doncs el que fem és, si hi ha entrevistes d'aquestes una mica llargues, les passem al final de l'informatiu, que llavors també li dona força. Molt bé. Bé, 40 anys de la ràdio, però 30 del Fòrum 10. No podem acabar l'entrevista sense parlar del Fòrum 10 Comunicació. Com va sortir això del Fòrum 10? Com va néixer? El Fòrum 10 va sortir amb una taula de cafè, amb un esmorzar. Com moltes coses. Moltes coses bones han sortit amb una taula. Exactament. Mira, s'acostava el desè aniversari de la ràdio. Correcte. En aquell moment la ràdio estava en ebullició perquè hi havia moltíssims joves. No com ara, us ho dic en sèrio, no com ara. Ens agradaria que hi fóssiu. Però sempre han canviat, si després podem parlar del futur. Però el tema és que cada dia esmorzava amb en Ramon Llobet. El Ramon Llobet, ja sabeu que quan parlaves de cultura és parlar de... Era un pou de cultura. És sí. Un pou de cultura. Sí. Jo dic que parlar amb Ramon Llobet és parlar de cultura i lletres majúscules. Ho dic perquè és així. Uh-huh. I era una persona que quan tu li proposaves una cosa, ell sempre hi afegia alguna cosa més. Deia sí, però... Però no retallava, sinó que deia sí, però t'agafava la teva idea, però deia més. Més enllà. Jo tenia una molt mala experiència amb el cinquè aniversari que vam celebrar. I el vam celebrar al pavelló. El pavelló, el cinquè. El cinquè aniversari. Nosaltres, jo des del principi, vaig proposar que cada any féssim un sopar a la ràdio per commemorar l'aniversari, perquè era senyal de vida, cada any. I mentre jo vaig poder, això es va fer. Val? Què va passar? Que estàvem allà i amb l'experiència que havíem tingut en el cinquè aniversari, que bueno, vam fer un concert i tot això, tot i que el concert va anar molt bé, va quedar el concert. Es va fer un concert i ja va estar, no? Un concert que
també van actuar músics, i si us en recordeu, allà al pavelló. Jo em vaig trobar amb alguna anècdota que no m'agradaria ni explicar-la, perquè em van bufetejar i tot, per privar de què feien una cosa, a dintre els vàters, i em van bufetejar i tot perquè els vaig dir que allò ja no, que no es podia fer. Bé, doncs, amb l'amargura aquesta, vaig dir, sí, però hem de fer una altra cosa. Diferent. Hem de fer una cosa diferent que quedi. I en aquell moment jo estava a l'EBUC, tenia relació amb Comràdio, amb Camp Ràdio havia començat, bueno, l'EBUC havia desaparegut pràcticament, havia entrat Comràdio, el Josep Cuní estava a Comràdio, hi havia un moviment, i jo li vaig proposar, escolta'm, ja que fem això, aquest aniversari, per què no muntem una taula rodona i parlem de com estan les emissores, com està la ràdio i com està una mica tot, i portem gent que no els coneix ningú, però els portem cap aquí. I va dir, sí, jo li vaig presentar de la taula rodona, de la rodona la vaig dir jo. Jo vaig dir, farem una taula rodona que... una tortura. Per què? Perquè quan vam inaugurar els estudis. Doncs en aquell moment vam portar molta gent i van venir gent de diferents mitjans i vam tenir molt recolzament des de la Generalitat, la Diputació, i eren tots, no? I jo vaig dir, home, ja que en aquell moment hi eren tots, fem una taula rodona que també hi siguin tots, i a més incorporarem el Col·legi de Periodistes, mirem a veure si trobem alguna universitat que ens pugui ajudar, allò de poder fer una cosa una mica important, però simplement per un dia, per un dia. Vam portar el mitjà que hi havia aquí al Berguedà, que era el Vilatà, no hi havia cap més, i vam fer una taula rodona. Però, a part d'aquella taula rodona, aquesta taula rodona era el tancament, diguem-ne, no? El primer dia de les jornades vam dir, hem de començar pels joves. Qui portem? Doncs mira, en aquell moment hi havia el Mikimoto, que era una persona, doncs... de molta força. El Miquel Calçada. El Miquel Calçada, que ha sigut un punt també molt potent. Després hem dit, bueno, però hi hauria d'haver també algun personatge potent de cultura. Què podem portar? Doncs, bueno, el Villatoro. Busquem el Vicent Villatoro. Però, bueno, això està molt bé, però... I jo li vaig dir, home, jo tinc molta afinitat amb Comràdio, doncs per què no portem algú de Comràdio? Deixa'm parlar amb algú de Comràdio i veure si podem fer venir el Cuní. I com que en aquell moment doncs, començava el Cuní a Comràdio, havia trencat amb Catalunya Ràdio i després se'n va anar a Comràdio, vam agafar el Josep Cuní i va venir. I, per tant, vam tenir, primer, el Miquel Calçada. El Miquel Calçada, el segon dia vam tenir el Villatoro i el tercer, no, el segon dia el Josep Cuní i el tercer el Villatoro. I l'últim dia vam fer aquesta taula rodona. I aquesta taula rodona va portar doncs, molt èxit. I aquest èxit que vam tenir va tenir transcendència. O sigui, va haver una mena dels que van venir des del Col·legi de Periodistes, no es va parlar només aquí, sinó que era la primera vegada que es feia una taula rodona d'aquestes per parlar de comunicació local fora de Barcelona. Per tant, com que era la primera vegada, doncs, la gent hi va apostar i bé, l'èxit va ser rotund. I vau dir, doncs, no, que no sigui per celebrar els 10 anys, sinó que sigui cada any. I ja vam dir, bueno, doncs, què us sembla si continuem l'any que ve? Doncs va, som-hi, i així ho vam fer. I d'això fa 30 anys. Molt bé. I, per tant, aquest any, que el 30è aniversari, qui tindrem de convidats en aquesta edició, que és la trentena? Mira, els primers que tindrem són el Xavi Coral i l'Espartac Paran. És una parella que ha estat televisiva, el divendres, per exemple, el divendres tots dos, que vam fer, si us en recordeu, Equip Orreig, vam fer la corrida, que vam fer una... Aquell any vam fer dues corrides, si us en recordeu. Sí, sí. Doncs l'Espartac Paran,
que va venir també per el dia de la corrida, va venir aquí amb la seva família, un any. Doncs el vaig trobar a Vic. I què tal? Perdoneu. El vaig trobar a Vic i em va dir, com tenim el fòrum? Dic, home, dic, mira, l'estem pensant, això era abans de la pandèmia, estem parlant del 2019. No, 2020. Dic mentida. Era l'últim... El 19 encara es va fer. El 19 es va fer. El 19 encara es va fer. El 19 es va fer, sí. Precisament era el 19 que es havia acabat el fòrum i ens hem trobat per la festa medieval de Porreig. De Vic, que la fan ara per les festes de la Puríssima. Val? Crec que ens vam trobar llavors. O pel Mercat del Ram, no? Ara no em recordeu. Jo sé que ens vam trobar a Vic. I aquella... I allà anava amb la seva família, i com que havíem vingut aquí per la corrida, doncs el nen, vam jugar i això. I quan... I en un moment determinat diu, escolta'm, què feu pel fòrum aquest any? Dic, ah, no ho sé. Diu, dic, que vols venir? Li vaig dir, que vols tornar a venir? Diu, sí, però no sol. Dic, què vols dir? Diu, no, vindrem amb el Xavi Coral. Dic, clar, dic, per mi perfecte. Per mi perfecte. És a dir, clar, farem una cosa totalment diferent. I llavors, què va passar? Va passar que hi va haver el Covid, tot i que ja teníem concertat d'aquests. I aquesta cita ja concertada s'ha hagut d'esperar un any i fins ara que s'ha pogut. Aquesta cita s'ha hagut d'esperar a un any. I després, jo coneixia molt la Núria Bacardit, també perquè som companys, ens trobem rodes de premsa i per tot arreu. Amb el Quico Sallés també ens hem trobat amb manifestacions, amb històries i actes a Barcelona i aquí a tot arreu. I vaig dir, bueno, el segon dia, doncs, parlarem. Vosaltres heu estat del Covid, heu tingut problemes del Covid, tu has tret un llibre sobre el Covid, li vaig comentar a veure si podia venir i em va dir encantat de la vida. Això era el 2020, val? I l'últim dia, també, Puig Neró, el conseller Puig Neró, havia tret un llibre sobre el 5G, i després havíem muntat una taula rodona per parlar sobre l'evolució del 5G i tot això. Hi havia de venir doncs, la Sara González del Nacional i el Joan Maria Morros, que és el degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya i el director d'informatius de tot el grup d'informatius de RAC1, que no és poc. Ve la pandèmia, teníem tot muntat, tot preparat, programes fets, i ens diuen que no podem fer-ho perquè no es poden reunir la gent. Per tant, què vam fer? Aquest any, recuperar totes aquestes persones, intentar canviar els temes per donar-los més visibilitat i més... no sé, una forma diferent, i per això hem plantejat aquest programa, un programa que el podeu trobar pràcticament a tot arreu, inclús aquí hi ha una petita reflexió del que ha passat, i després a dintre també les persones que han vingut al llarg dels anys. I aquí, doncs, del que parlem? Parlarem de periodisme i comunicació, com hem fet durant 30 anys, parlarem de les vivències amb l'Espartac Paran i el Xavi Coral en to d'humor. Aquí l'alcalde ens obrirà l'acte amb unes paraules, això serà el divendres dia 5. Les experiències ens les portaran el Quico Sallés i la Núria Bacardit. El dia 12 hem de recordar que el Quico Sallés surt cada setmana al fax. Sí. Per tant,
i de vivència i d'experiències al PACS n'ha tingut algunes, entre les últimes buscant el bisbe, i per tant tenim algunes. Tot això ens explicarà. I a més també doncs, li farem parlar una mica sobre el perquè va fer un llibre sobre el Covid. Sí, sí. No? I la Núria Bacardit, que a més de patir el Covid, que es pot explicar en primera persona, va ser a primera línia a Igualada per cobrir aquest acte, però també fa 20 anys estava a Nova York quan van esclatar les Torres Bessones. Per tant, tot això són vivències que podrem viure en aquestes experiències xerrada. I per això hem titulat. I l'últim dia és el tema de la ràdio. La ràdio debat. La ràdio debat. La ràdio debat que tenim la Joana Vallès. La Joana Vallès és periodista i cap de continguts de la xarxa, és a dir, que és la directora general de la xarxa, tot i que hi ha un gerent que és potser el polític, no? Però la Joana Vallès, fa molts anys que ens coneixem, i és una persona que ha apostat molt sempre per la ràdio local. Havia estat portant gent de premsa a la Generalitat, i aquí havia portat des del mateix Jordi Pujol fins a l'Artur Mas, fins altres consellers, el Felip Puig, etc. I altra gent. Per tant, al ser a la xarxa li vaig dir, tu, cap aquí. Després tenim el Joan Maria Morros. El Joan Maria Morros, no cal dir que va dir un sí rotund, perquè des del Col·legi de Periodistes hem de dir que pel fòrum han passat tots els degàs que ha tingut el Col·legi de Periodistes des de la creació del fòrum. Ha vingut el Parnau, va venir el... tots els que han vingut, tots els que han sigut i que s'han convidat tots, i per tant sempre han tingut un representant del Col·legi de Periodistes. Després també tenim el Sintoniqui. El Sintoniqui que fa un programa que es diu L'Alta Ràdio, que és un dels programes més antics de la ràdio catalana, que el fa a Ràdio 4, que pràcticament va néixer a Ràdio 4 i va néixer la ràdio, no el Sintoniqui. Ell és professor de comunicació i a més fa 2 anys li van donar el Premi Nacional de Comunicació, vol dir que no és cap persona que no conegui la ràdio. I el quart convidat és l'Oriol Duran. L'Oriol Duran, sí. L'Oriol Duran és el secretari de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. És periodista i, per tant, té una certa experiència amb el mitjà. Crec, si no vaig errat, és de Tarragona. Havia estat a Tarragona Ràdio i també, crec que ens pot servir per aquest debat. Aquest debat hi hauria d'haver molta més gent, però esclar, vull dir, llavors no parla ningú. Vull dir, parlen tots i no parla ningú. Llavors, aquí posem a debat la ràdio. Per què posem a debat la ràdio? Perquè doncs, la ràdio està passant un moment dolç i amarg. Al mateix temps. Al mateix temps. La primera, dolç. Dolç perquè la gent, com que no vol perdre la ràdio, aposta i busca solucions per la ràdio. I aquí que neixin, per exemple, els podcasts, que neixin la ràdio que es pot escoltar per tot arreu, que pugui tenir això. I per altra banda, l'amarg. L'amarg què és? L'amarg és una debilitat de participació. La ràdio, doncs, ens enganyaríem si diguéssim que ara som molta gent. Ara som poca gent, el jovent no sé on és, es refugia amb altres coses, però així com abans s'apostava per la ràdio, o ara s'aposta més per fer tip-tops, per fer podcast, per fer altres coses, no? Per fer... Es fan youtubers. Tema això. I què passa? Que, i també per una altra cosa, perquè la ràdio, com que s'ha professionalitzat, o sigui, abans la gent venia a passar l'estona,
Ara la gent no ve a passar l'estona, ve a fer feina. Uh-huh. Llavors, el venir a fer feina es troba, potser, que potser no disfruta tant com abans, no? O sigui, jo dic això malament, perquè quan tu marques nivells, quan hi ha nivells, que, clar, hi ha frens, hi ha un fre. Hi ha un fre, jo això no sé si ho podré fer, a no ser que hi hagi reptes. Llavors, aquest repte ha d'anar una mica equilibrat amb el desig. Si no hi ha desig, el repte no existeix. Té que haver una il·lusió i un projecte. Has de pensar, has de pensar, ho provo. Jo a vegades faig coses en directe i dic, sortirà. Ho provo, surt de meravella. Que no surt, doncs és el directe. I vull dir, no m'amago, ho faig. Si jo dic que ho faig, ho faig. I de vegades, doncs, la tècnica, de vegades dius a l'ordinador, play, i et diu l'ordinador, demà, passa que no, demà. Passa que no, i no va. I una cosa que volia dir és que aquests moments, tot i que tenim moltes més facilitats per fer ràdio, sí, però moltes més, aquesta comoditat em sembla que ens ha aïllat. Mm. És a dir, jo, per exemple, puc fer ràdio i puc fer muntar tot des de casa. Des de casa. Sí, sí, des de casa es podria muntar perfectament. Temps de pandèmia, hem fet ràdio. Tots hem fet ràdio. Jo ho dic perquè hi ha emissores de ràdio comercials que s'empenjaven en directe, les úniques, doncs Ràdio Puig-reig, a la pandèmia, ha estat en directe cada dia. Cada dia. Cada dia. No gravat. En directe. I als estudis no hi havia ningú. No? Jo des del menjador de casa meva i ell, doncs, jo també des de casa, menjar, ho feia des del taller. Sí, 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 sí. Jo també des de... No hem parat, no hem parat. Des de casa. I debats, per exemple, l'últim debat de l'any el vam fer via streaming. Streaming, sí. Bueno, amb una videoconferència, però era en directe. Sí, sí, sí. No era gravada, ni era en directe. Per tant, totes aquestes coses que en un principi tenen aquesta facilitat, també per altra banda són un inconvenient. Per què? Perquè com que ho pots fer en directe ja no has d'anar allà. Això per una banda. Llavors, aquest grup de trobar-se, a on es troba? Jo voldria que la gent s'animés i tornés a la ràdio, tornés a la redacció, omplir la redacció, omplir, doncs, i fer-ho en directe com es feia. Home, fer la ràdio... Però, o gravat. Però, fer la ràdio en pandèmia des de casa, a casa meva estava molt bé i estic molt bé a casa meva, però com fer-ho a l'estudi no és el mateix. No és el mateix. I potser també el que es troba a faltar, el que deies, és venir a la ràdio a fer una cosa per passar-t'ho bé. A passar-s'ho bé. Home, per trobar-se una colla. Que ho prenguis com una feina, has de venir i has de disfrutar, perquè si has de venir i no t'ho has de passar bé, fes una altra cosa. Tu et trobes... No, i ara què ens trobem? Ens trobem que ve algú, però si ve algú li has de donar tot fet. Llavors, home, no, fes-ho tu, fes-ho a la teva manera, però fes-ho. O no, és que jo no en sabré. Sí que en sabràs, fes-ho. Però, esclar, aquest fes-ho vol dir que per cada hora que tu estàs emetent, n'hi has de posar tres més per poder-ho preparar. O més. O més. Val? O més. Sí, sí. Val? O més. Per tant, què vol dir això? Tenir temps i sobretot ganes. I veure que allò és un esforç que no te'l compensarà ningú, no, sinó que te'l compenses tu mateix disfrutant. Si tu no disfrutes, malament. Però això és amb tot. Però esclar, i després també els valors. Jo penso que la gent potser s'ha perdut una mica aquell valor del voluntariat. A vegades dius, és que el voluntariat sí, però a vegades penses que potser s'ha perdut una mica. Jo no diria que s'ha perdut tot. La societat en si ha canviat. Totes les entitats, però la societat ha canviat. Més o menys s'hi troben. La societat ha canviat i les entitats... Totes es troben amb aquesta... A no ser que hi hagi un grup que diguin, va, som-hi, va, i ara és la... I també les coses tenen una època. Vull dir, a veure, la ràdio potser durarà tota la vida, però nosaltres no. Nosaltres no. Llavors, fa falta un, què vol dir? Un relleu, una continuïtat. Hi ha d'haver un relleu. Jo sempre ho dic, el difícil no és començar. És difícil, però no és el difícil. El difícil és continuïtat. Això és el difícil. T'has de comprometre, clar, t'has de comprometre si vols fer un espai, encara que sigui de 20 minuts o de mitja hora, el que sigui.
Si el fas un cop a la setmana, doncs ja saps que al llarg de la setmana t'has de preparar per fer aquest espai i tenir-ho a punt en el moment que participes en el programa. Perquè o bé l'enregistres, doncs l'has de... Nosaltres hem tingut ofertes de programes, no? Programes musicals, per fer programes musicals. Com ho voleu fer? No, nosaltres ho farem a casa i us l'enviarem. No vindreu a la ràdio? No vindrem, ho farem a casa i us l'enviarem. Bueno, què genera això? Genera programació, però és que aquí ja ho tenim. Sí. Perquè la xarxa, allà on estem nosaltres, precisament si volem tibar de programes d'aquests, podem tibar els que vulguem. I podem fer una programació variada, que podem parlar de geografia, d'història, de literatura, d'esports, del que vulguem, perquè hi és tot, perquè són totes les emissores de la xarxa que hi posen, pengen coses, i per tant pots tibar de la que vulguis. Però nosaltres el que voldríem és que vingués gent nova, gent d'aquí, gent de la comarca, que vingués a fer ràdio. Ràdio amb una certa responsabilitat, ja no dic qualitat, però responsabilitat sí. I per exemple hem tingut ofertes que sí que ens han ofert continuïtat, ens han ofert la possibilitat inclús de fer ràdio en directe, de col·laboracions, però que a l'hora de la veritat, doncs aquesta gent els ha hagut de vetar dues o tres vegades. Llavors, esclar, si per una banda s'ha de fer ràdio i per l'altra banda tu has d'anar amb les 6 hores, no serveix. Llavors has de tenir molt clar que la ràdio és una ràdio oberta, que és una ràdio plural, que s'hi ha de sentir tothom identificat, i per tant el que no pots fer és bestieses. No, especialment pels estudiants de periodisme, per exemple, és una molt bona fórmula per allò que dèiem de les pràctiques, no? Tu et fas un projecte i nosaltres, els que tenim potser una mica més d'experiència quan fem els programes, doncs simplement els ensenyem una miqueta com es fan els guions radiofònics, la part tècnica del control, potser. Això mateix, administres els temps, en fi, és una tècnica que... L'edició del programa, les edicions dels programes. Les edicions dels programes. No, però de vegades ha vingut gent, sí. Jo m'he trobat aquí a dalt, a l'estudi, venir joves i et diuen, on tens el guió, tu? Jo el guió, el tinc al cap. Quan tens molta pràctica, me'l faig al cap. Pots improvisar més. Clar, és que és així. La ràdio també, el bonic que és que de vegades has d'improvisar. Se t'acaba la cançó i dius, ostres, s'ha acabat, i ara què? No, però la informació avui dia és que, és allò que dèiem, és fàcil de trobar, perquè la Viquipèdia, o bé en qualsevol mitjans de comunicació, si tu vols desenvolupar un tema determinat, sigui el que sigui, doncs preparar-t'ho no costa... Abans sí que era molt complicat, que tenies que buscar llibres, enciclopèdies, redactar-ho, era molt més complicat. Ara no tant, no és tan complicat. I una cosa, hem de dir que a la ràdio, si una persona s'hi agafa una mica, enganxa moltíssim, enganxa. Vull dir que si tens ocasió de fer un programa i t'hi trobes a gust, que la gent diu, ostres, que molt bé i tal, doncs... Jo sempre ho dic, Quim. Doncs tornaràs a fer ràdio. I el Josep n'hem parlat moltes vegades. Enganxa molt la ràdio. Jo, gràcies a Déu, que tinc la companya que tinc, la dona que tinc, que és veritat, i ell em diu sempre el mateix perquè amb això coincidim. Perquè si no ens haguessin quedat fora de casa ja. És veritat o no? Sí. Doncs sí, la veritat és que sí. Pensem que si no tens una persona que entengui el que fas i que sobretot doncs, que et recolzi o et toleri. Et toleri. Només que et toleri ja dius... Ella sempre em diu... Aguanti, no? Ella sempre em diu, la meva dona, la Maria José, sempre em diu... al bar no t'aniré a buscar, t'aniré a buscar a la ràdio, perquè ja sap que el meu temps lliure és per anar a la ràdio. I això és veritat. Sí, la veritat és que hem tingut sort del Xavi en els últims anys. Nosaltres ja fa molts anys que hi som, però quan va venir el Xavi, ell va dir que apostava per la ràdio, la veritat que ens ho ha demostrat. Sí. Molt bé, doncs... I segur que els entrevistats entrevistarem també el Quim, perquè ell també ha participat molt a la ràdio. Ell també, a la ràdio, exacte, una cosa, nosaltres estem aquí, però el Quim era el coordinador
dels programes aquest joc dels joves, havia fet tu el Rock amb Cés, sí, aquest és el que havia portat més jo, diguéssim, sí. I abans a l'Antena Literària, que va ser una mica el continuador d'un programa que ja existia. I després a l'època en què començaven a sortir Sopa de cabra o encara no s'havia parlat dels pets, i els primers discos ja els vaig posar a Ràdio Porreig. Sí, la veritat és que sí. Per tant, tots hem sortit una mica de el que pot fer la ràdio, no? I jo penso que és que aquí, en aquests moments, perquè ens veieu, però si tanquéssim els ulls, estaríeu escoltant la ràdio. És així? Sí. Perquè la televisió és la imatge que diu que és més que 1.000 paraules. Però, esclar, nosaltres hem fet 1.000 de paraules. Imagineu-vos, doncs, amb les imatges les multipliquem, no? Molt bé. Doncs molt bé, hem parlat del passat, del present, i finalment hem acabat parlant del futur, convidant els joves que a veure si s'animen en aquest projecte de la ràdio. Us agraïm molt. A la ràdio i a la televisió. I a la televisió, gràcies, també. No, és que penso que la ràdio i la televisió, i deixa'm-ho dir, penso que és una família. Són germanes. Són germans. Sí. Són germans, són cosins, són matrimoni, digui el que vulguis. És comunicació local. Però és reforçar-se uns als altres. Sí. Vull dir, jo evidentment, ni tu saps, quan jo no puc anar a un lloc, jo us demano el tall de veu. El tall de veu. Evidentment, vosaltres, per poder-ho passar, no necessiteu el tall de veu. Però sí que el dia que no us queda bé la gravació, sí que la podeu demanar. I això és veritat, ho hem fet moltes vegades, d'agafar l'àudio del Josep Genescà. Bueno, sí, però no és... Vull dir que és un tema que... A veure, jo em recordo una cosa, l'evolució... quan hem parlat, amb el fòrum precisament, hem parlat del periodisme, cap on anava. I esclar, hem vist que abans venia un periodista, per fer-te una entrevista venia el periodista i venia el fotògraf a darrere. Val? I ara no. Ara amb una sola persona, potser. Ara ve el fotògraf, que és el periodista, o el periodista, que és el fotògraf. Però és que els mitjans, per exemple, que tenen televisió, és el fotògraf, que s'ha convertit en fotògraf, càmera, i a més, és el periodista. El que fa les preguntes. És per això et dic que, i això, demanar-los-hi amb els de Regió 7, demanar-los-hi amb els del canal de... Taronja, demanar-los-hi, la mateixa ACN... l'Agència Catalana de Notícies, demanar-los a tots aquests que és això, vull dir, és aquest paper que moltes vegades dius, bueno, és que a mi em falta una càmera, però esclar, jo tinc el mòbil, no? A vegades inclús hem fet això, a vegades hem anat a un lloc, hem posat el mòbil allà i hem gravat una petita cosa i després hem penjat al YouTube, no? I això, aquesta imatge de comunicació és la transformació que ha fet el periodisme, que d'alguna manera ens ha convertit en tots una mica polivalents, no? Polivalents i necessaris, a la vegada. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tots tres per haver vingut i per aquesta agradable conversa que hem tingut recordant la trajectòria. Hi ha una cosa que no hem dit, que si existeix la ràdio és gràcies a molta gent. A tots els que alguna vegada han cregut que la ràdio podia ser escoltada, podia ser participada o podia ser també promoguda. Tots els que ens han confiat en la ràdio o han fet un pas perquè la ràdio pogués tirar endavant. A tots, moltes gràcies. Molt bé, doncs amb aquest agraïment a tots els que han fet possible la ràdio, us diem adéu-siau. Gràcies per haver vingut. Adéu-siau, gràcies.